con esa pierna derecha. Marca el primero para Catalunya i estem obligats a, evidentment, a classificar-nos com a mínim amb aquest cas per quart de final, però ho hem de valorar, perquè és un format de competició que no et deixa marge d'error. El marge d'error ja el vam gastar el primer partit contra la madrilenya, per tant, doncs, la valoració és molt positiva. Era un partit que Navarra també tenia opcions i ara res, ja a descansar i pensar a veure el partit doncs, que tenim a la tarda, que s'ha d'establir ara el rival. Hem competit molt bé, hem lluitat fins al final i hem pogut classificar-nos per la fase final. Estic molt content per l'equip i per tothom, i per l'afició.